On soc? Què és això? Hola? Hola? Crostó? Ja ho tinc, li deixaré un camí de caramels, a veure si així em troba. A veure si hi ha sort. Hola! Oh! Amb la gana que tinc. Un caramel. Aquest sabor? Això em recorda... It's dark, I cannot see. Why does this rain pour down? I'm gonna drown in a sea of deep confusion. Que ens coneixem? I tant, de tota la vida. No, em penso que m'està enganyant. No, mira, Crostó i Piruleta. Som nosaltres. Vosaltres? Crostó i Piruleta. Te'n recordes? Com hem de fer perquè recuperis la memòria? No ho sé. Piruleta, no ho sé. Crostó! Ja ho sé. Farem una festa, farem una actuació i així te'n recordaràs de com ho feia. No sé jo si estic ara per actuacions, Vols que vinguem a la teva festa i ajudar en Crostó a recuperar la memòria? Soon you'll be defined if